El 26 de maig tens l'oportunitat de votar per a recuperar lo millor del nostre poble. Vull un poble que se preocupe més per l'horta i per els que la treballen. Quiero un pueblo con unos impuestos más bajos. Vull un poble on el centre de salut tinga la capacitat suficient per atendre correctament a tots els albalencs. Vull un poble on les festes patronals arriben a cada barri. Vull un poble que agraïsquen a les falles l'esforç que fan. Vull un poble per a nosaltres, els jóvens. Quiero un pueblo que se apoye al comercio local y la pequeña y mediana empresa. Vull un poble net i asseat per poder passejar a gust. Vull un poble en indústria, empreses tecnològiques que donen faena a la gent del barri. Quiero un pueblo que apueste en serio por la igualdad, de género, racial o condición sexual. Quiero un pueblo donde los políticos me atiendan. Vull un poble on es fomente el deport entre xiquets i jóvens. Quiero un pueblo donde los servicios públicos no se privaticen. Volem que n'hi hagi més activitats per al personal de la tercera edat. Vull un poble que es preocupe per la nostra llengua i per la nostra cultura valenciana. Vull un poble que recupere les tradicions que hem anat perdent. Jo vull un poble que aposte per el mig ambient, pels productes ecològics i de proximitat. En el teu vot pots canviar el teu poble. En Avant Albal tenim un gran projecte, el millor equip i molta il·lusió per a treballar per tu. Ara és el nostre temps. Recupera el teu poble, recupera Albal.